Conquerida la plaça, el Jaume I envia a Pere Ramon de Tortosa a Borriana per els draps i a dos soldats a per la reina Ana Violant que estava en Borriana, ja que no menjaria fins que ella vinguera per celebrar la presa del castell. La reina es va quedar en el castell d'Almenara fins passada la Pasqua i fins a la cort de capitulació de la ciutat de València, on ella va estar present. Referent a això, el castell fos rendit a nosa. Enviant mensatge a la reina de que vingués, esperant la trobin al peu del castell, amb ella anem venint, entrem dins del castell i amb alegria mitjana. Thank you.
Echen una tienda.